Qualsevol ciutadà pot registrar-se a la comunitat Gaudí més BCN, gratuïta i oberta a tothom, per obtenir entrades per al Parc Güell o aprofitar la resta d'avantatges. Per a fer-ho ha de demanar cita prèvia a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la plaça de Sant Miquel, al costat de l'Ajuntament, que atén de dilluns a dissabte de dos quarts de nou del matí a vuit del vespre. Tota persona que vingui amb cita prèvia, evidentment, no haurà de fer cues d'espera i simplement haurà de validar la seva cita amb una peana que hi ha a l'oficina i entrarà directament un cop sigui la seva hora, sense fer cues i sense cap tipus d'espera. De, Hola, bon dia. Venia a fer el registre per gaudir-me. <laughs> Molt bé. Deixi'm el DNI, sisplau. El tràmit és molt ràpid i només cal tenir a mà el DNI o qualsevol altre document identificatiu, donar un número de telèfon i una adreça de correu electrònic i vincular-los amb l'empremta dactilar. Amb això, l'OAC OH emetrà un formulari d'identificació que servirà de comprovant i el tràmit haurà finalitzat. Molt bé, doncs aquí tens el justificant conforme s'ha fet. I aquí et posa això de 7 dies, rebràs l'e-mail amb les dades i ja podràs fer la reserva. D'acord? No molt bé, a vostè, bon dia. No, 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 no. Adéu. El registre es farà efectiu 7 dies després amb un correu electrònic que inclourà un nom d'usuari i una contrasenya per poder accedir a la zona d'usuaris del web que s'activarà a partir del 24 d'octubre. Des d'aquí podran reservar les entrades per al conjunt monumental del Parc Güell, una visita guiada un cop l'any per la ciutat i rebran un butlletí trimestral amb les novetats i propostes culturals. Amb la reserva feta només caldrà recollir les entrades a les taquilles del Parc Güell o als cinc caixers automàtics distribuïts per la zona.